Agafo les paraules de Herbert Read, d'un llibre preciós que també recomano a tothom, que es diu L'educació per l'art. Herbert Read és un artista plàstic i és professor de plàstica. I diu, la finalitat de tota educació és ajudar l'individu a créixer en la seva singularitat, que només troba la raó de ser a dins d'una comunitat. La integració, entesa com a reconciliació de la singularitat individual amb l'entorn social, és una condició imprescindible perquè hom esdevingui ciutadà o ciutadana de ple dret. Hem de respectar la singularitat de cadascú i l'hem de deixar que es combini amb la comunitat. I hem de fer comunitats, per evitar el suïcidi de Durkheim, hem de fer comunitats que siguin flexibles, que ens deixin entrar i sortir, i que l'individu sigui prou lliure per tirar endavant. Deia Juan Carlos Tedesco a la conferència que reescoltava l'altre dia, que educar vol dir apoderar l'altre perquè tingui un projecte vital. Sí? Quan els nens i nenes i els nois i noies joves que tenim, no els nostres fills, que espero que tots aconseguirem que tinguin projectes vitals, però altres nens que no han tingut aquesta sort, no tenen projectes vitals, ara diré una cosa que us sonarà una mica poder agressiva, però pot venir Al-Qaeda i els hi pot dir, tu seràs un heroi. I ells seran un heroi. Per tant, tenim una responsabilitat molt gran a davant, molt gran, que és de justícia, que és de lluita contra l'exclusió,